Al 70. Continuem. 49, un 4 i un 9. El Quintus va començar en el que era el casal dels jubilats abans, que és l'única sala que hi havia era aquesta. Es van evolucionant, vam fet en diversos locals, ho hem fet en el bar del pavelló, ho hem fet sempre en aquí, i originàriament el jugàvem amb uns cartrons que eren que es tornaven i es feien blat de moro. Però clar, evidentment això del blat de moro que anava desapareixent perquè la gent se'l tirava, es feien mal, però també era més divertit, també era més divertit. Repetim. 5, 8, 9, 21, 69, 71. Em sembla que un any va ser... van cantar dues partides i no sortia una bola i resultava que no estaven a la carbassa. I llavors, clar, la tercera partida van començar a dir com és que no surt, no sé quin número era, no? Tirar-se papers, gent cridant, provocant el cantaire, algun cantaire fònic... On està? Marc, que no està? Pol, ajuda'm. Bueno, tu serà la sala d'omplim pels dies de Nadal i els dies marcats de festa els marquem bastant. 150 persones, per mig de 100, 150... Movem una xifra de gent similar a això, 150 persones. 35. 35. 50, 65. 50, 65, sí. 9, eh? És ben bona aquesta ratlla. Com a 30 anys més, jo ja estaré jubilat, però bueno, sí, sí, espero que sí, i no falta que sigui jo. Jo col·laboraria amb el que fos, i espero que els que vinguin no deixin de fer, encara que sigui una miqueta amb festes treballar, però bueno, és una tradició del bàsquet i espero que segueixi durant 30, no durant 50, 60, 70 o 70. Si me lo pides así, me dejo sobornar.